Aquesta imatge s'ha produït avui arreu de l'Estat. Es tracta de concentracions de protesta contra el projecte de reforma de l'administració local que impulsa el govern central a Viladecans, una vuitantena de treballadors públics i representants polítics i sindicals s'han citat a les portes de l'Ajuntament per demanar la retirada de la llei. Lo único que hacen es quitarle la independencia que ahora mismo tiene la, la administración local, quitar competencias, reducir y sobre todo nos preocupa mucho la estabilidad en el empleo. No entenem per què des del govern central amb l'excusa com dic de la crisi es volen reduir aquestes competències, competències com poden ser els serveis socials o com pot ser la promoció econòmica i l'ocupació dels nostres treballadors aturats. La llei es troba en aquests moments a punt de superar el tràmit del Senat, que la retornarà al Congrés dels Diputats per la seva aprovació definitiva.